És indiscutible que l'acadèmia té una vocació d'arribar a la societat. Crec que en aquest sentit se la coneix, a poc s'ha guanyat un lloc. Crec que l'acadèmia ha sabut trobar complicitats, crear sinergies, i això fa que moltes de les propostes que fa arriben. Nosaltres, com a intermediaris des de les oficines de promoció del valencià, el que fem és traslladar-ho a la societat en general i aquesta cadena va funcionant. Valore molt positivament les funcions d'una acadèmia que es dedica a potenciar, a estudiar, a posar en valor la llengua. Creada el 2001, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és la institució de la Generalitat competent per a elaborar la normativa del valencià i eixamplar i millorar el seu ús, segons consagra l'Estatut d'Autonomia. Vaig tindre l'honor i el privilegi de ser elegida entre els 21 primers membres que tingueren com a objectiu posar en marxa la institució. Així es va fer en aquell temps un treball i una tasca ingent. Els primers anys foren molt durs i així jo recordo que se'ns feia de nit. L'acadèmia ha estat, i la notem, al costat de les oficines municipals de promoció del valencià. Des dels primers anys d'existència va intentar fer una funció aglutinadora signant un conveni amb molts ajuntaments en l'anomenada Agència Viva. L'acadèmia s'ha hagut d'organitzar en seccions i comissions per tal d'assolir totes les funcions que per llei li havien atorgat. Hi ha una secció, una de les primeres seccions que se va crear, que és el foment de la lectura, en una junta de govern, l'acadèmic Josep Palomero va mencionar seria molt interessant que creàrem aquesta figura de l'escriptor de l'any, que cada any designàrem un escriptor i al voltant de la figura d'aquest escriptor fèrem una tasca de difusió de la seva obra, acostar l'escriptor a la societat. El tema de l'escriptor de l'any és important, primer, perquè tenim un dèficit en el coneixement dels nostres autors i les nostres autores i crec que és una tasca molt important a fer. La nostra cultura ha estat durant molts anys infravalorada o directament anul·lada i negada i per tant aquestes iniciatives trobo que són necessàries per a que el conjunt de la població conega la gent que ha escrit en valencià, no? Es fa una exposició i aquesta exposició té un comissari o comissària. Totes les oficines de promoció del valencià solen portar l'exposició de l'escriptor o escriptora de l'any. Després es fa el catàleg de l'exposició, on es demana col·laboració a experts. Soc investigador i he col·laborat alguns anys amb l'escriptor de l'any en els catàlegs. També una unitat didàctica destinada als estudiants. Són materials adaptats sobretot a batxillerat perquè coneguen dins del currículum els autors i autores als quals homenatja l'acadèmia. S'organitzen cicles de conferències i se fa un còmic que es distribueix a tots els centres educatius i a totes les biblioteques. En principi és una lectura més abastable per a la gent jove i crec que és una bona eina. La finalitat última és despertar la curiositat lectora, perquè moltes vegades són autèntics desconeguts i desconegudes. L'any passat, en l'any Maria Benedito, vaig fer el guió del còmic i m'ha sigut molt enriquidor perquè crec que era una personalitat important, una dona que es va dedicar tota la seva vida a escriure. I ajuda moltíssim a desfer prejudicis i a inserir-los correctament en la història de la literatura. I això, en primera persona, sempre té un efecte. Almenys ja serà un nom que te ressonarà i que sabràs que ha existit, no? Pense que són llavoretes que s'han d'anar plantant i que potser algun dia floriran d'alguna manera. No? Jo crec que l'acadèmia ha demostrat al llarg dels 25 anys de vida que la seva acció continua sent vàlida i necessària en una societat com la nostra, que a voltes està invadida per el soroll, per les estridències. I jo crec que la Fundació Bromera
està molt encertada en atorgar aquesta distinció a l'activitat d'escriptors de l'any de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Pense que ens hem d'enorgullir moltíssim d'aquesta distinció.